Pressupostos participatius 2022. Aquestes són les propostes finalistes de la categoria B. Ara toca votar, del 30 de maig al 19 de juny. Pots votar online a través de la plataforma Participa 311 o presencialment entregant la butlleta que rebreu a casa a l'Ajuntament, les bústies participatives de l'Ateneu i Casa del Mallol o les bústies mòbils. Recorda que cal votar una proposta per a cada categoria. La sessió de defensa de les propostes serà el dijous 2 de juny a les 8 del vespre al teatre. Anima't, vota i fem de Sant Hipòlit un municipi més participatiu.